Aquesta és la proposta actualment en construcció que l'Ajuntament de la Garriga ha escollit amb l'objectiu de decorar els barris del municipi durant l'època de Nadal. L'alumnat de l'Escola Municipal d'Art i Disseny va presentar diverses opcions partint d'unes petites instruccions i el consistori ha triat aquesta com la guanyadora. Ens van donar un briefing en el que teníem que tenir en compte una sèrie de coses i era que, com per exemple, el clima en el que estaria exposat, pluja, sol o el que sigui, i a més, doncs els barris en els que podria estar ubicat. Els i les alumnes de l'EMAT ja s'han posat mans a l'obra. Després de fer els plans i portar-los a una fàbrica que ha construït l'estructura d'aquestes flors, han continuat la feina fresant les peces per evitar que les persones es puguin fer mal. Una experiència molt enriquidora, segons asseguren les mateixes alumnes. El treball és com muy grupal, como que somos muy familia, por así decirlo. Entonces nos complementamos mucho, de que en ciertos puntos que uno puede tener débil, el otro lo complementa. Entonces, eso nos ayuda a trabajar como clase. A més, cal ser pocs, també el que passa és que ens tornem molt entre uns i els altres les feines i, per tant, també com a nosaltres, experiència així de treball, ens va molt bé perquè així coneixem els dos àmbits, tant sigui la fresadora com collar i tot això. Aquests cups, que l'alumnat de l'EMAT està fent amb moltes ganes d'ensenyar als veïns i veïnes de la Garriga, mostraran les flors il·luminades i estaran ubicats a cadascun dels barris del municipi per fer que aquest Nadal els carrers llueixin i quedin gravats a la memòria de la gent.